pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Maria Cremades accepta el càrrec de fallera major infantil de Gandia. El grup Zoo diu adeu en Gandia. Frutas Amador patrocina els esports. Així explotaven d'alegria les 10.000 ànimes que es congregaven ahir davant la pantalla gegant instal·lada enfront de la colònia ducal de la platja de Gandia, amb motiu de la final de l'Eurocopa entre Espanya i Anglaterra. Quan ja tot semblava indicar que anàvem a la pròrroga, Espanya guanyava la seva quarta Eurocopa. El combinat de Luis de la Fuente guanyava Anglaterra en la final 2-1, gràcies als gols de Nico Williams i Mikel Oyarzabal. Pantalles gegants com esta de la Colònia Ducal, la del Grau, la de la Falla Màrtirs i altres tantes formes habilitades per a viure en comunitat el partit que ens ha coronat com els reis d'Europa en el futbolístic. Era només la prèvia de les celebracions, que es prolongaven en sessions de música per a que la festa pogués continuar. I també reproduïen les clàssiques estampes de cotxes i motos amb la bandera espanyola i fent tocar els claxons, per a celebrar així que la selecció havia aconseguit el tan anhelat títol, al que han arribat per mèrits propis, després de derrotar a seleccions tan potents com ara Croàcia, Itàlia, Alemanya, França i també l'última, Anglaterra. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Amb el cor encollit i acompanyada en tot moment per la meva família, tinc l'honor d'acceptar i dir sí, amb firmesa, a l'encàrrec que se m'encomana. Un encàrrec que no oblidaré mai, perquè és la millor festa del món que m'ha concedit tan alt honor. Amb aquestes paraules acceptava el càrrec de fallera major infantil de Gandia 2025 Maria Cremades Marí, en un emotiu acte que va tindre lloc en el Palau Ducal de Gandia. Maria va estar acompanyada per familiars i amics, autoritats, representants de la Federació de Fallers Cor d'Honor i representants infantils de les comissions falleres de Gandia. El president de la Federació, Francisco Martínez, va dedicar unes boniques paraules a Maria. És un honor per a tots i en especial per a mi, debutar en tu. Pense que anem a emprendre un gran viatge en el que tots els dies seran dies de platja, tots els dies seran dies d'estiu. L'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, destacava el regal que és ser fallera major infantil amb una anècdota de la vida de Maria. Parlant de regals, quan tenies 3 anyets vas demanar als Reis Mags un vestidet de fallera. Suposa que els Reis Mags t'acomplirien el desig, serien bons i escrupolosament te portarien el que havies demanat en la carta, però sense donar-te compte, en aquell regal que vas demanar als Reis va començar el llegat que per a la memòria resulta cada passa, cada petjada del que va ser la teua trajectòria fallera. El Partit Judicial de Gandia té actualment 28 municipis i més de 150 habitants englobats en 11 unitats judicials que, segons la memòria judicial de 2023, publicades per el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, es queden curtes. La saturació que pateix el jutjat pel fet de que és l'òrgan judicial de tota la Comunitat Valenciana que compta més executories registrades, es tracta d'un problema estructural. Això es tradueix en un reflex de la necessitat urgent de tenir un jutge més de suport. En aquest sentit, lo penal no és la única unitat saturada. Les 6 unitats de primera estància de Gandia han augmentat un 19% els assumptes registrats i també l'índex de resolució dels jutges se situa al 145%, cosa que evidencia, segons l'informe, que convindria ampliar-se amb una nova unitat, un jutjat de primera instància més per a Gandia. Situació semblant pateixen les 3 unitats d'instrucció, tot i que aquí el nombre de casos es manté estable, perquè només hi ha 3 jutges que han d'atendre, també les guàrdies, i l'increment de casos a l'estiu, per la qual cosa des del Tribunal Superior insisteixen en la importància de crear un altre jutjat d'instrucció per a Gandia.
Agents de la brigada local de la policia judicial de la comissaria de Gandia han detingut a un home i una dona a l'alqueria de la Contessa, acusats tots dos de tràfic de drogues, amb ajuda almenys d'altres dues persones, que presumptament compraven quantitats mitjanes de droga i que es distribuïen a la menuda en esta i altres localitats properes. Durant les investigacions, els agents van establir diversos dispositius de vigilància, on van identificar els sospitosos i van determinar el modus operandi d'estos, els quals distribuïen les substàncies estupefaents bé des del propi domicili o un altre immoble situat en una localitat pròxima, o fins i tot no dubtaven a desplaçar-se fins a algun punt acordat prèviament amb els possibles compradors aprofitant la condició de comercial d'una empresa d'alimentació del principal sospitós. Després de diversos mesos d'investigacions, l'operació va culminar amb el registre de dos immobles, la confiscació de diverses substàncies estupefaents i la detenció de tres homes i una dona com a presumptes autors d'un delicte de tràfic de drogues. A més, a dos d'ells se'ls imputa un delicte d'associació il·lícita. Van ser feliços, molt feliços, els 10.000 espectadors que aproximadament visqueren l'últim concert del grup So en el Pirata Beach Festival el passat dissabte. Hem sigut feliços era el lema de la xila de So, que va acabar este dissabte amb este concert, amb el qual el grup de Gandia es baixava dels escenaris després de 10 anys d'èxits. Milers de persones procedents de tota la península que havien viatjat fins a Gandia per a despedir els que tant ens han fet cantar i ballar amb temes com Estiu o Tobogán. Llàgrimes, riures i moments inoblidables en una nit plena d'emocions, però com diu Pancho, el líder de So, el seu monet viurà per sempre. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.